Que hem de menjar 5 peces de fruita i verdura al dia fa temps que ho sabem. Però sabíeu que com més diferents siguin els colors d'aquestes fruites i verdures, més beneficis aportaran a la nostra salut? En el programa d'avui descobrirem la importància dels pigments naturals dels aliments. Imagina que t'estàs preparant una amanida i afegeixes fulles d'enciam, tomàquet, pastanaga i remolatxa. Cadascun d'aquests aliments ens aporta una quantitat de vitamines, minerals i antioxidants que ni ens imaginem. I tot això gràcies a unes substàncies anomenades fitoquímics, que donen color als aliments i que podem considerar autèntiques medicines naturals. En cada color hi predomina un fitoquímic diferent associat a unes característiques que el fan únic. Avui, la dietista i nutricionista Berta Jiménez ens explicarà quins són els beneficis d'una dieta multicolor i ens ajudarà a descobrir totes i cadascuna de les propietats que van associades als seus pigments. Cadascun dels colors d'aquests aliments vegetals conté uns fitoquímics concrets i això també els hi dona unes propietats o uns beneficis determinats. Per exemple, si comencem pel color vermell, que trobaríem en els tomàquets, contenen un antioxidant anomenat licopè, que en aquest cas és molt important per mantenir la salut de la pròstata en el cas del sexe masculí. Si ens n'anem, per exemple, als colors verds, trobaríem, per exemple, les fulles d'enciam, el julivert, l'api, els espinacs, les bledes, que contenen una substància anomenada clorofil·la que té també una gran capacitat antioxidant, és molt antiinflamatòria i és una gran alcalinitzant del cos. Si ens n'anem al color taronja, carbasses, pastanagues, préssec, els albracocs, que ens indica que tenen un gran contingut amb carotens. Els carotens són unes vitamines que, a part de tenir també aquesta capacitat antioxidant, ens ajuden a protegir la vista, a protegir la pell, a prevenir infeccions i també a reforçar molt el nostre sistema immunitari. O el color morat, que podem trobar en la remolatxa, a la col lombarda, a les albergínies, que contenen un antioxidant anomenat els antocians, que s'ha vist que pot ajudar a millorar o prevenir els problemes circulatoris i també les malalties cardiovasculars, a poder combatre diferents processos cancerígens i també a poder prevenir també o millorar problemes de memòria relacionats amb l'envelliment i l'edat. Avui hem après que els fitoquímics són les substàncies responsables de donar color a les fruites i verdures, que cada color aporta unes propietats a les fruites i verdures que les fan úniques i que combinar-les ens permet aprofitar millor els seus nutrients. Així que ja ho sabeu, ompliu els plats de color i omplireu el vostre cos de salut. Fundació Crèdit Andorrà, al servei de les persones.